2 al 4 d'octubre, el Pitja Empat Montseny, a Gualba, va acollir la 9a edició de la Copa Associació Catalana de Pitja Empat Parelles Mixtes, organitzada per l'Associació Catalana de Pitja Empat. Hi van participar un total de 186 jugadors i jugadores. Pitja Empat Montseny és un camp dels primers que es va fer a Catalunya i està composat per forats molt diversos. Durant el mes d'agost vam tenir problemes degut a moltes pluges i el forat 18 se'ns va desbordar a la riera i ens vam quedar sense carrer ni grill. I ha sigut un mes molt complicat per recuperar el carrer i el grill, però sembla que en principi ha funcionat tot bé. Tot el cap de setmana va estar ennuvolat, però la temperatura era perfecta per a jugar al Pitja Empat. Molt maco, molt maco. De moment aquest torneig hem disfrutat molt, perquè tot ha funcionat molt bé. Pensàvem que plouria, no ha plogut, ha funcionat tot molt bé. La volta de la competició, que es podia escollir jugar entre divendres o dissabte, es jugava sota la modalitat de Football Medal Play. Cada jugador juga la seva bola i puntua el millor resultat de la parella. El millor resultat el van fer les parelles Nil Pairó, del Pitja Empat Denis Mora, i Dana Elba Puyol, del Vallès, Ricardo Berlinski i Mercedes Marco, del Pitja Empat al Vendrell, Òscar Piqué, del Club Esportiu Callejeros, i Montserrat Garcia, del Pitja Empat Sant Cebrià, i Marc Nogueira, del Pitja Empat Badalona, i Mercè Grau. Tots van fer 5 cops sota par. Després que les 93 parelles disputessin la primera volta, va haver un tall i les 36 millors van jugar el diumenge a la segona part del campionat. El tall va quedar a 55 cops. Encara s'havien de jugar dues modalitats més, la Grimson, on cada jugador de la parella fa un cop de sortida. En el segon cop s'escull la millor bola i després fa un cop cada jugador alternativament. L'última volta es va jugar a la modalitat foursome, que és la més exigent de totes les modalitats de parelles. Cada component fa un cop alternatiu i un jugador sortirà dels forats parells i l'altre dels imparells. El diumenge a les 9 en punt del matí, amb una temperatura molt suau, es va donar el tret de sortida a la segona volta de la competició, la Grimson. El millor resultat el va fer la parella lleidatana Abby Nation i Daniel Moscatel, del Pitja Empat Lleida, que va fer un gran resultat de 10 cops sota par, seguits dels joves gironins Oriol Mas i Carla Puig, del Pitja Empat Franciac, amb 4 cops més. Totes dues parelles es situaven líders de la classificació de manera provisional. La tercera i definitiva volta va començar a les 13 hores, després que tots els participants haguessin menjat i descansat una estona. Bé, molt bé, ha sigut una competició així una mica complicada, no? Perquè al principi vam començar molt forts la primera volta, la segona va ser també bona, però el que passa és que haguéssim pogut tenir més opcions i només que haguéssim jugat una mica millor haguéssim pogut fer més bons resultats.
resultats de les primeres posicions estaven força ajustats i el que millor jugués la volta més exigent de totes s'emportaria el títol de campions. A veure, vulguis o no, és complicat de jugar perquè sempre estàs amb la tensió d'intentar fer-ho bé, també perquè el següent que haurà de jugar és el teu company, no ets tu mateix, però bueno, ens compenetrem molt bé jo i l'Oriol i hem intentat tot el rato estar molt tranquils i controlant la situació i bueno, al final ha sortit. Els joves Oriol Mas i Carla Puig no van baixar la guàrdia en cap moment i van fer una tercera volta d'un cop sota par, guanyant així la Copa Associació Catalana Parelles Mixtes 2015. Bueno, vam entrar amb moltes ganes, ja que últimament estem jugant bastant bé els dos i juguem junts i tal. I la volta d'ahir, la veritat és que no va acompanyar massa. Però avui al matí, després de saber tots els resultats i tot, sí que ens hem vist amb moltes ganes i hem sortit a l'última volta per totes. Cal recordar que la Carla Puig va quedar fa una setmana sotscampiona de Catalunya 2015 i l'Oriol Mas és campió de Catalunya Juvenil 2014 i campió del rànquing juvenil del mateix any.